on vivien 3 germans. Un dia van anar d'excursió a una cova que estava al bosc. Van entrar amb molta por. A dins van trobar un fantasma que els va espantar fent Els germans van dir, vés-te'n ja. Van marxar corrent fora de la cova i van tornar cap a casa. Un altre dia van tornar a la cova i van trobar un drac que treia foc pel nas. Es van espantar molt i van marxar corrents a casa seva. El dia següent van tornar a la cova i van descobrir que aquell fantasma i aquell drac eren persones disfressades perquè eren carnestoltes. Van decidir anar a buscar disfresses, ballar i fer una carrossa, i així van fer una festa de carnestoltes tots plegats. Aquest conte està elaborat pels nens i nenes de la classe dels ocells. Sara, Alan, Jana, Àlex, Martí, Adrià, Biel, Quim, Tiago, Aaron, Gala, Enoch, Eliana, Pol, Adrià, Luca, Abril, Angelina, Jacint, David, Laia, Simón, Ricard, Suhana.